Primer, agrair a Demòcrates de Catalunya per convidar-me i pel suport que van mostrar des del principi de la imputació de l'Audiència Nacional. Agrair també als companys de la CUP de Reus que m'han acollit molt bé. I avui estem amb una metàfora, que és la dels ous i de la truita, doncs ja aprofitant, en fem una altra, que és les coses clares i la xocolata espessa. I que si volem la independència, si volem el referèndum, malauradament, davant d'un estat com l'estat espanyol, no tenim altra via que no sigui la desobedient. I això s'ha de tenir clar i s'ha de parlar clar. Jo i nosaltres considerem que ja des d'avui hem de lluitar pel sí de la independència, però també hem de lluitar per vèncer aquesta por que hi ha a vegades per trencar els ous i fer la truita, i que no hi ha altra manera que tirar endavant, i com deia l'Elisenda, les coses es fan fer-les, s'ha de fer camino a l'andar, deia aquest. I després dir també que venen uns mesos que... Volia remarcar això, que és important que mantenim d'alguna manera una certa cohesió en defensa de les nostres llibertats davant de les agressions que rebrem per part de l'extrema dreta que tenim aquí, que ve també de l'estat espanyol. Tenim el cas de Vic, que ve de Plataforma Vigatana, la denúncia. Tenim el cas de Badalona, que ve del PP de García Albiol, per tant, clarament de l'extrema dreta també, la denúncia de l'Ajuntament de Barcelona. Tenim el cas de Berga, que ve de Societat Civil Catalana, també la denúncia per penjar l'estelada. I tenim el cas d'aquí Reus, que també ve de Ciutadans i de Societat Civil Catalana, la denúncia per pertany a l'AMI. Nosaltres considerem que davant d'aquestes denúncies i davant de la judicialització de la política només hi ha una via, que és la via desobedient, perquè davant d'aquesta via ells ho tenen tot perdut, perquè és una situació per part nostra d'aquestes que diuen els grans polítics de win-win, perquè si segueixen amb la repressió demostren la baixa qualitat democràtica que tenen, i si decideixen arxivar les causes demostren que hem guanyat, o sigui, guanyem en tots els escenaris. Per tant, per fer una truita, com dèiem, s'han de trencar els ous i les coses clares i la xocolata espessa. Gràcies.